El Profe és el nom de l'última actuació del Centre Cultural, un monòleg del món de l'educació que presentava els aspectes positius i negatius de ser professor. Una actuació del Centre Cultural va ser El Profe, un monòleg d'una hora i mitja on Pep Simón feia el paper d'un antiprofessor d'escola, que es queixava que el públic no s'aixecava quan ell entrava a l'escenari, convertit en professor, o explicava els seus mètodes de treball de la seva vida d'abans. L'idea d'aquest monòleg és de Jean-Pierre Dupin, la traducció de Josep Maria Diaguer i l'intèrpret Pep Simón. La companyia que ens presenta l'espectacle és la companyia Teatre Acela. El Profe també ens va presentar les dues maneres de seure's que tenen els alumnes, la d'interessat i la de qui no li importa la classe. La manera de seure. Quan el cos dels alumnes forma un angle de 80-90 graus amb el pupitre indica esperança de treball. Però, si els seus pits s'encongeixen fins a reduir l'angle a menys de 40 graus, ui, ja hi som! És com els països volcànics. Quan els animals fugen del bosc veí, és de suïcides quedar-se a casa, la terra tremolarà, no es pot anar contra la natura. I els alumnes són molt a prop de la natura, cuen per instint com les bèsties. La propera obra del Centre Cultural serà Transport de dones, del grup Xivarri de Granollers.